L'Ajuntament de Deltebre ha millorat la seguretat viària a l'entorn de l'escola Sant Miquel de Deltebre, on existia una problemàtica a la zona d'accés posterior del centre per la zona del pavelló esportiu Lo Salat. Els conflictes en la mobilitat de l'escola s'arrossegaven des de principi del curs, quan la direcció del centre va haver de traslladar l'aparcament per al professorat a la part posterior de l'escola, ocupant part del pàrquing del pavelló Lo Salat. A més, les mesures de prevenció de la Covid-19 que s'apliquen a l'escola obliguen a una part important de l'alumnat a fer servir aquest accés al col·legi. Tot plegat havia derivat en problemes de seguretat i mobilitat en este punt, que ara s'han pogut finalment solucionar. D'entrada, s'ha donat continuat al carril bici del carrer Sant Miquel per tal que els alumnes puguin accedir amb seguretat per l'accés posterior. A més, a les portes de l'escola s'ha creat una zona de seguretat per a vianants. Pel que fa a l'aparcament reservat per al professorat, s'ha reubicat i s'ha senyalitzat l'accés i la zona d'aparcament per a les famílies. Bé, doncs durant aquests últims dies doncs hem donat ja solució a aquesta problemàtica que teníem, tal com dies, doncs a l'aparcament a l'escola Sant Miquel. Més que res, però el que hem fet ha sigut millorar l'accés, la mobilitat i la seguretat d'esta zona, no? Perquè ens trobàvem davant d'una situació bastant complicada de circulació, sobretot a les hores puntuals, a les hores punta d'entrada i sortida de l'escola. Per a millorar la mobilitat, el tram del carrer Sant Miquel, que transcorre pel lateral de l'escola, ha passat a ser de sentit únic.